¿Sabes? No hi és. No. Oye, Gerard, ¿te puedo preguntar una cosa? La resposta és sí. Aquest és el meu color de cabell natural. No, lo que quiero saber es si es cierto eso que dicen que Cesc quiere abandonar el Arsenal, equipo donde le adoran, y volver al Barça, equipo que le vendió por 4 pesetas. I pots pujar-hi de peus a 3. El Cesc és més culer que el Guardiola i més català que el pa amb tomàquet. Sweet Lord, nois, què hi feu aquí? Hem vingut a veure't abans del partit. Va, anem a fer unes copetes. Sense alcohol. I després anem a fer una mica de mal a un garito que coneguis, on hi hagi nenes i tal. O también podemos ir a jugar al Scrabble a mi habitación. Ja em perdonareu, nois, però he de sopar a les 7 i anar a dormir a les 8. Ostres, Cesc, no et reconec. T'estàs tornant anglès o què? No, home, no. Oh, my goodness. Són les 5. Una tassa de te, a cup of tea. El mío con sacarina. Ostres, tio, no fotis! Li estava explicant a l'Andrés que tu ets un català de socarrel, un culer de la vella escola, un jugador ferm com una manilla, un patriota que quan sent l'himne del Barça se li posa la pell de gallina. Ja t'he entès. Que passa que aquí han tractat molt bé. En deixen ser capità de l'equip. Sí, però segur que trobes a faltar el fuet d'Osona. Y el clima mediterráneo. I les pubilles catalanes. Y el Teatre Museu Dalí de Figueres. No se'n parli més. Me'n torno a casa. A més, segur que el president de la Generalitat no és tan soci com els polítics d'aquí. Avís, els futbolistes del Barça no opinen sobre política, però és que aquest gag és com la possibilitat que el Madrid sigui campió d'Europa aquest any. Pura ficció.